Bon vespre a tothom. Anem a començar el ple. Aprovació de l'acte de la sessió anterior. Senyor Bernoles. És que no, no hi cabem gaire aquí. A veure, nosaltres farem una intervenció, tal com ens permet l'article 91 del ROF, eh, que parla dels debats i que fa referència a l'aprovació de l'acte de la sessió eh, anterior. Una intervenció motivada pels fets que van tenir lloc al ple passat i que recull l'acte de la sessió anterior a la pàgina 71, quan el regidor feixista del grup feixista Plataforma Bigatana va dir a la nostra companya sen senyora Càtia potser el que hauria de fer és anar-se'n al Brasil i ajudar els seus companys. Uh, paraules que no poden tenir lloc en una cambra democràtica, que van ser respostes amb una intervenció per part del regidor Dieguez d'Esquerra Republicana, a qui tornem a agrair el seu gest, però que ningú, absolutament ningú del govern, ni tampoc uh, l'alcaldessa va dir absolutament res, ni en aquell moment ni durant els moments de, de després. Demanaria que en, en, els que formen part que han vingut de públic, estiguin, diguem-ne, com a públic, però no poden cridar, si no es hauran de deixar les instàncies, eh? Els hi agrairia. Senyor Bernoles, totalment d'acord, és a dir, com a president em toca doncs, que siguin el, els missatges, els que es diguin per banda de qualsevol, doncs, amb totalment respecte i ser curós, i si en aquell cas es va passar, doncs, em va passar doncs, algun tipus de... com ha set, doncs, el cas, doncs, de d'un atac doncs, eh, amb una regidora com qualsevol altra estaré i intentaré estar a l'alçada doncs, eh, del que em toca com a presidenta vol dir que si en aquell moment es va escapar ja li vaig comentar a la, a la regidora doncs, eh, no voldria ser en aquest moment doncs, que es passessin o que passessin altres accions com aquestes per una banda o per l'altra. Vol dir que totalment d'acord com a presidenta, espero que vostès també m'ajudin a ser respectuosos i aquí demanaria doncs, a totes les bandes que siguin respectuosos. Venim aquí a fer política, a defensar el que és la nostra ciutat i eh, intentaria doncs, demanar aquest respecte mutu per tots i farem tot molt més fàcils per fer doncs, una bona dialèctica en el ple. Senyor Anglada. Sí, no, seré, seré molt breu em dirigiré a la bancada que representa l'estil més pur nazisme que tenim aquí aquest consistori, que és la bancada dels quatre regidors de Cap Girembic. Jo crec que vostè, senyora alcaldessa, el que vaig dir l'altre dia, s'ho pot mirar tranquil·lament a l'acte, no vaig dir res perquè vostè hagués d'intervenir. En tot cas, m'agradaria que si hi hagués alguna cosa que jo hagués dit que estigués mal dita, doncs que ens trobéssim i m'ho digués què és el que vaig dir. Jo l'única cosa que vaig dir, em vaig referir evidentment a la, a la regidora de Cap Girembic, que el ple abans doncs, estava, se sentia molt preocupada, molt preocupada el que podia passar al Brasil eh, per, pel creixement que estava tenint en, Bolso, en Bolsonaro. Llavors, a l'últim ple, l'única cosa que li vaig dir, no recordo ella quines paraules va dir, però ella que si estava tan preocupada o estava tan, trista per el que havia passat al seu país, que a més a més no deixa de ser el Brasil perquè ella és brasilera, doncs podia anar al seu país a ajudar els seus compatriotes. Jo crec que això no, no hi ha motiu ni perquè vostè hagués de dir res a mi, que no estigués amb el meu dret de poder-ho dir. Ho vaig dir-ho en tots els respectes del món, que quedi clar aquí, una cosa és el que vulguin fer veure, repeteixo, aquests quatre nazis que tenim aquí, aquest Ajuntament... Senyor Anglada, retiri això, sisplau. Perdoni. Retiri això. Perdoni. Retiri això. Farem com el Congrés dels Diputats. Retiri, mentre retiri aquestes no, no, paraules, no, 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 senyor Anglada. No, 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 retiri, retiri... no, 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 Escolti, mentre ells... No, mentre senyor Anglada, ells... Senyor Glada, li demano, no, sisplau, que retiri aquestes paraules. Mentre ells utilitzin la paraula feixista aquí en aquest Ajuntament, Anglada, jo utilitzaré la paraula nazi. Senyor Glada, li demano, sisplau, no, no, que retiri aquestes li paraules. No, no, demano-li que també retiri la paraula feixista. Primer retiri vostè la paraula. No, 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 Ara si... parla vostè i llavors ja parlarem ells quan ho diguin. Senyor Anglada, sisplau, li demano. No, no, si vostè... Us he demanat, sisplau, sí. que tothom posi el seu paper sí, a la dialèctica. D acord, d acord. No, és a dir, jo la, la vaig... guerra no l'hem de fer aquí. Feu-la a... fora Escolti'm. electoralment a tot el que vulgueu. Sí, sí, sí. Però jo us demano, sisplau, senyor Anglada, retiri aquesta no, paraula. Jo li... Si vostè sisplau. demana també que retiri la Quan... paraula, jo, evidentment... Primer... Que, li demano vostè. Com que sóc una persona de seny de i de sentit comú, manté i a mi tampoc m'agraden ma massa els espectacles que estan protagonitzant aquests quatre regidors, m'entén el que dic, que poden venir aquí, poden escoltar, poden exhibir, el que han de fer és comportar-se com a persona, ells i el públic, i estar en silenci. I respectar, evidentment, a tots els regidors d'aquest consistori. jo la creuré en vostè. I perquè Gràcies. vegi que jo, a mi el que m'interessa és vi, i els bigatans, jo els retiraré. Espero, espero, perquè això tindrà altres oportunitats durant Segur. el ple de tornar-ho a sí. dir, m'entén? Jo li faré cas a vostè, espero que ells per dignitat exigiré, també li facin... Els exigiré facin... el mateix respecte. Doncs jo la retiro. Gràcies, eh? li agraeixo. Doncs... deixem aquest punt ja, no, ja estem fent-la d'allò, passem a l'altre punt a relació, ja hem vist la relació dels decrets del mes anterior, la relació d'actes de Junta de Govern i passem a la primera moció presentada pel PDeCAT de suport a la resolució 92/12 del Parlament de Catalunya sobre la priorització de l'agenda social i la recuperació de la convivència. Senyor Glada. Ja. Tot a punt. Bé. Sí, bé el nostre grup municipal, segurament, i dic segurament, que podríem compartir en part alguns dels acords aprovats en la resolució 92 barra 12 del Parlament de Catalunya el passat 11 d'octubre. La moció que ens presenta l'Associació de Municipis per la Independència focalitza la seva aprovació en el que fa reverència en l'apartat 2 sobre institucions i administracions. Estaríem d'acord en l'apartat A, a instar a totes les institucions de l'Estat a garantir la convivència, la cohesió social i la lliure expressió de la pluralitat política a l'Estat. També estaríem d'acord en l'apartat B, que diu instar a les institucions i els partits catalans al diàleg, a l'acord i al respecte de la pluralitat de les diverses opcions de tots els catalans. Però pel que fa a l'apartat C i D, que pretén rebutjar i condemnar el cap d'Estat des del nostre grup municipal, no creiem que aquesta sigui la millor solució per aprofundir en el diàleg i per trobar una sortida al conflicte que hi, que hi ha en aquests moments entre Catalunya i l'Estat. Estem parlant, doncs, d'un acord d'una dotzena de resolucions plasmades en 12 folis. Almenys jo me les vaig mirar. Per tant, i tal com he dit abans, podríem compartir part dels acords d'aquesta resolució, resolució, però com podran comprendre alguns dels, dels aspectes plantejats en aquesta resolució, no els podem compartir. I no parlem tan sols de l'apartat 2 sobre les institucions i administracions, on es parla de rebutjar i condemnar el cap d'Estat. El nostre pensament, malgrat compartir algun dels acords d'aquesta resolució, com he dit, està molt allunyat dels pensaments dels partits que han aprovat aquesta resolució. Per tant, el nostre vot serà contrari a aquesta moció. Moltes gràcies, senyor Martí. Passem a votació. Vots a favor de la moció. Abstencions. Vots en contra. Queda aprovada la moció. I ara passem a moció presentada per Capgirem Vic per la incorporació de la perspectiva de gènere a l'urbanisme municipal. Senyor Anglada. Sí, bé, gràcies. Bé, nosaltres sempre hem defensat que sense seguretat no hi ha llibertat i, per tant, qualsevol proposta que pugui aportar més seguretat pels nostres concitadans hi estarem sempre a favor. No ens hem d'oblidar per això que un dels problemes que ha causat i segueix causant aquesta inseguretat ha estat l'alt percentatge d'immigració que tenim a Catalunya i concretament a la ciutat de Vic. Cal recordar que a Vic hi ha un 27% d'immigrants i això sense comptar els que hi són actualment il·legals. Senyor I... Anglada, senyor Anglada, sí. no pot fer aquesta associació. La inseguretat no la donen a la immigració. Bueno, em sap molt greu, però... Segueixi, segueixi. D'acord? Sí, però hauria de vigilar perquè fer aquesta associació això no li, no li permeto. Eh? És a dir, la gent que puguin fer atacs d'inseguretat és qualsevol persona. No pot associar-ho a la immigració. Li agradaria que fos respectuós amb això. Gràcies. Per tornar a començar. Jo, de la mateixa manera que li respecto la seva opinió, vostè ha de respectar la meva. Això d'entrada. Estem en un país democràtic i tothom pot pensar el que cregui. Jo, sóc una persona que sempre ho he dit, i així ho pensen la immensa majoria dels bigatans, o molts bigatans, eh, que la immigració ha portat inseguretat a aquesta ciutat i a tot el país. I això és el que penso jo, i pensen, i ho dic en tots els respectes del món, jo li respecto que vostè pensi al revés del que penso jo, però vostè també respecti'm el que penso jo. I aquí no ho fes a ningú, eh? Vale. Segueixo, no? Senyor. Venga. Per tant, cal seguir treballant per aconseguir cada vegada una ciutat més justa, igualitària, segura i sense barreres, on es garanteixi una vida quotidiana sense distincions ni discriminacions de cap tipus per raons de gènere, econòmiques, d'edat o funcionals. En aquest sentit, hem de dir que qualsevol mesura que es pugui prendre per enfortir qualsevol incorporació de les perspectives de gènere a l'urbanisme municipal per aconseguir una ciutat més justa, una ciutat més igualitària, més segura i sense barreres, tindran sempre el nostre suport. Entre tots hem d'aconseguir que l'espai públic afavoreixi l'autonomia, l'accessibilitat, la percepció de seguretat i la socialització de les persones pensant en les necessitats diferents de dones i homes de totes les edats i condicions un espai públic ple de vida, que sigui el més acollidor possible i que respongui a les necessitats de la diversitat de persones i grups. Un espai que sigui prou flexible com a poder acollir simultàniament col·lectius diversos, sense barreres ni sectoritzacions. L'objectiu ha de ser aconseguir que els nostres carrers, les nostres places, els nostres jardins i els nostres parcs siguin i es percebin segurs. Per tant, aquest amb aquest objectiu, el govern municipal amb els grups municipals d'aquest consistori ha d'impulsar sense pal·liatius totes les mesures a l'abast per, per treballar un urbanisme en perspectiva de gènere, per tal d'entregar la perspectiva de gènere en totes les polítiques urbanístiques i les actuacions vinculades a la gestió de l'espai públic, de la mobilitat i de l'ecologia de la ciutat. I malgrat, evidentment, que aquesta moció l'hagi presentat un grup antisistema i violent el qual els representen... Senyor, el qual... sisplau, demano, entenc que vulguin estar aquí, però les seves mostres de queixa han de ser només tal com fan, amb els papers, no poden parlar, si no han d'anar fora, fora de l'Ajuntament. Eh? M'agradaria que també es respectessin el que estem desenvolupant al nostre ple. Vol dir que els demanaria que tots aquests que se sentin ofesos per alguna paraula, que es pugui dir en aquesta, ja actuaré jo, però els altres haurien, si no, o de callar o marxar de, de l'institució. Acabo. Deia que malgrat aquesta moció l'hagi presentat eh, un grup antisistema i violent, com jo, és el que tenim aquí en aquest senyor Anglada, consistori. Senyor sí, sí. sí. Li he demanat, sisplau, bueno, a, a, a que acabo, fos respectuós. Acabo, acabo, acabo. No, en sis... senyor, Aquell... Acab acabo. senyor Anglada, senyor Anglada, Sí, sí. tregui la paraula violenta. No, no, no en no, trec no, no, cap. Senyor ja Anglada, li demano, sisplau. No, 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 senyor, ni, Anglada. Ni, ni que senyor Anglada, ni que s'ajonolli. Jo no m'he d'ajonollar, és vostè que ha d'estar, sisplau. No el trauré pas. No pot parlar així d'aquests regidors ni d'aquest grup. Vostè Aquest grup no és violent. No pot actuar així amb un grup que forma part del nostre consistori aquest grup que forma part aquí i els que representen no és violent. Jo li demano, sisplau, que tregui aquesta paraula. Ajudi no a que pugui... No la retiraré pugui, pas. Doncs li demano, sisplau, no. o si no, es que hi ha li Adam, hauré de retirar la paraula. No, ja m'ho No, és que... Bueno, senyor Anglada. Ja hem tornar a parlar. Senyor Anglada, la retira? No. Doncs ha acabat el seu ús de paraula. Ah, Moltes gràcies. Dir, dir senyor, no, no. Passem a votació. Vots a favor de la moció. Queda aprovada. Passem a la moció presentada per Plataforma Bigatana de condemn als actes protagonitzats per l'organització juvenil Arran. Sí, tant de bo no haguéssim de presentar aquest tipus de mocions, però davant dels desitjaments constants per part dels grups radicals de l'independentisme, creiem que aquest Ajuntament ha de condemnar i reprovar aquestes actituds. Unes actituds que no podem compartir en absolut, ja que aquestes accions no han de formar part de la nostra cultura política. Els darrers atacs de RAN, l'Organització Juvenil de la CUP, com les pintades que ha fet aquesta organització al domicili del jutge Pablo Llaneres a Sant Cugat del Vallès, o la crema de fotografies del conseller d'Interior Miquel Buch a les portes de la Ciutat de la Justícia, han d'estar rebutjades pràcticament per tots els partits polítics. El mateix PDeCAT, partit que governa aquest consistori, ha tillat inadmissibles i impresentables les pintades a la casa de Llaneres. Els demòcrates hem de rebutjar de manera taxativa aquestes constants amenaces per part d'aquests grups violents i tenim l'obligació de reaccionar davant aquestes persecucions ideològiques. Per tant, és una obligació i una responsabilitat dels representants públics a no tensionar la vida pública de Catalunya i, per tant, a condemnar qualsevol tipus de violència. El que pretén Arran amb aquestes accions és voler imposar la seva ideologia a la força a través d'una actitud que han estat practicades en tots els règims dictatorials que hi ha al món. Cal advertir també que aquestes accions no són un fet aïllat comès per, una, per uns individus que actuen independentment, sinó que forma part d'una estratègia acurada, planificada i dirigida per responsables d'organitzacions polítiques. Per això demanem que en aquest consistori condeni i reprovi els últims atacs polonitzats per l'Organització Juvenil Arran tant el que fa referència a les pintades del domicili del jutge Pablo Llaneres com a la crema de fotografies del conseller d'Interior, Miquel Buc. Moltes gràcies. Senyor Roca. Bona tarda, senyor Catalans, bona tarda a tothom. Jo diria que, a més a més, amb el ple que estem vivint avui i perquè nosaltres, com des de sempre, i ho hem demostrat des del primer dia, condemnem qualsevol tipus de violència, sent la moció que es presenta i no englobant-ho a tot, no podem votar a favor. Moltes gràcies, senyor Anglada. Bé, bueno, ja. Primer de tot em pensava que el que defensaria la moció doncs seria la senyor Susana Roura, com a regidora de Seguretat, però bé, bueno, m'està molt bé que, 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 que l'hagi dit. Bé, bueno, l'hagi defensat. Poca cosa ha defensat el senyor Roca aquí, perquè ja pràcticament ha dit dues paraules i pràcticament no l'he entès. En tot cas, escolti'm, vostè si vol afegir alguna cosa, perquè jo vaig parlar amb la senyora Susana, em va dir que li semblava bé, l'única cosa que... No, sí, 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 sí. L'única cosa que em va dir vostè que possiblement, que possiblement, doncs, hi voldrien afegir algun altre apartat, algun altre apartat. Jo vist, jo no hi ha cap inconvenient. Nosaltres, evidentment, el nostre grup municipal condena totes les, les accions violentes no feia massa, la senyora Ana R., deia que, que no, no, no tingués del grup de Can Girem la CUP de violents. Escolti'm, si aquestes actituds que està fent, eh, estan fent aquests col·lectius que són les joventuts de la CUP o de, o de Cap Girem vostè no les considera violentes, doncs hauria d'entendre que vostè, senyora alcaldessa, viu en un altre món. Així és de clar i contundent. De totes maneres, és igual. Vostès mateixos es contradeixen amb el seu propi partit, amb el seu propi partit, el PDeCAT, o el senyor Campuzano, que evidentment sí que va condemnar condemnar aquestes pintades i també m'estranya que no condenim vull dir les fotos de, que van cremar del conseller Buc, m'estranya però bueno, ja sé de la seva debilitat de tots els regidors del PDeCAT i avui en aquest ple poss possiblement amb, una, amb, unes altres circumstàncies haguessin votat a favor o haguessin afegit algun punt però entenc i comprenc que davant d'aquestes circumstàncies que avui han vingut aquestes persones aquí a doncs, eh, exhibir uns cartells que estan amb el seu dret d'exhibir el que vulguin, faltaria més amb vostès l'única cosa. Malgrat que per darrere els puguin criticar amb aquest grup i amb aquesta gent, avui el que els interessa és de cara a la galeria, de cara a aquesta gent, quedar-hi quedar bé. Però és clar, no, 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 no tindran pas cap vot d'aquesta gent. O sigui, nosaltres entenem en que teníem l'obligació de eh, presentar aquesta moció, vostès a la bona prova, és el seu problema. L'única cosa que si una altra vegada, doncs, al menos eh, que es dongués una explicació, una miqueta més, més acurada o més extensa de la que ha fet el, el, el regidor Roca, perquè per dir les dues paraules que ha dit poderè bé valdria més la pena que no hagués dit res i haguesssin votat en contra. Moltes gràcies, doncs passem a votació, Vots a favor. Vots en contra. Queda rebutjada la moció. La moció... 20, punt 24 ha quedat retirada. Doncs passem al punt 25, moció presentada per Vic per Tots per instar el Departament d'Ensenyament a aturar els treballs d'elaboració i aprovació del decret de menjadors. Eh, senyor Anglada. Sí, gràcies. Bé, nosaltres sí que hem de dir que compartim eh, l'esperit de la moció i, evidentment, també hi donarem suport. Eh, des del nostre grup municipal... Creiem que el Departament d'Ensenyament de la Generalitat ha de reflexionar molt seriosament quin model de menjador escolar ens convé més a casa nostra. En aquest sentit, creiem convenient que s'aturi el decret de menjador escolar i que es tingui en compte les veus de les AMPAs i aquestes puguin continuar participant en la gestió d'aquest servei. Aquest decret que s'està elaborant des del Departament d'Ensenyament ens deixa de banda a les famílies dels centenars, dels centres i aquestes no poden participar per tal de gestionar pel temps per, per, part del temps del migdia. Cal tenir en compte que aquest decret simplement es limita a regularitzar el sistema d'externalització dels menjadors a través d'un concurs públic, deixant fora la capacitat del centre de decidir autònomament i, per tant, tampoc inclou de manera integral l'espai del migdia. El menjador escolar ha, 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 ha de deixar de, ser, ha deixar de ser considerat un servei o una prestació complementària per passar a ser reconegut com un veritable espai educatiu per a tothom. Per això creiem que seria bo que la Generalitat aturés els treballs de l'elaboració i aprovació del decret de menjador escolar i s'elaborés una nova proposta des del Consens, escoltant la veu de les AMPAs, direccions de centres i ajuntament, per tant, és del tot raonable instal·lar el Departament d'Ensenyament que s'obri un nou cicle de debat amb la comunitat educativa amb l'objectiu de consensuar un nou marc regulatiu integral de l'espai del migdia. Per tant, com a nit el, el nostre vot serà favorable. Moltes gràcies. Passem, doncs, a votació a la moció. Vots a favor? Doncs queda aprovada la moció i gràcies a tots. Dels... lligat amb les ampes per venir. passem a les preguntes de Plataforma Bigatana. Estarà en condicions òptimes l'aparcament del sucre pels dies del mercat medieval? Sí, la veritat, igual el senyor Serrat en diu que ja està totalment arreglat, no ho sé perquè ja no hi he pogut passar avui, però ens consta que bueno, l'aparcament del sucre doncs, és un dels, dels, dels aparcaments, i a part que és un dels més grans que hi ha a la de Vic, no ho sé, però almenys 200 o 250 cotxes que hi queden ben bé, <coughs> i tenint en compte que la setmana que ve és el mercat medieval, esperem que no plogui, senyor Benjamí. Perdó, m'he equivocat aquesta setmana. Bueno, sí, 7 i 8 i 9, sí, m'he equivocat, m'he equivocat. Uh, esperem que no plogui, esperem que no plogui, però a més a més com plou allà hi ha moltes dificultats. No sé si s'ha arreglat l'aparcament, perquè hi havia molts sots, molts sotracs, si s'ha arreglat, si ha fet alguna cosa, i si estarà en condicions de que la gent que vingui de fora pugui aparcar allà el, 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 el sucre en totes les garanties. Moltes gràcies, senyor Serrat. Sí, gràcies, alcaldessa. Sí, ja és norma, està planificat que just abans dels mercats i de les fires ja es fa un repàs en, el, en els pàrquings d'aquesta sorra i en aquest que més degut a la pluja ja hem intervenit tres vegades. Ja hem intervenit el dia 8, el dia, el dia 2, el dia 8 i el, aquest dilluns 26. En principi, si no ens plau d'aquí al mercat medieval, ha de ser en perfectes condicions. Gràcies. Moltes gràcies. Per quins motius en guany no es fa el tradicional sopar medieval? Sí, eh, llegint el programa dels actes del, del mercat medieval, normalment feia molts anys, ara no recordo quants anys doncs, es feia el, el, sopar tradicional del mercat, del mercat medieval que l'organitzava el Gremi d'Hostaleria. I aquest, eh, hem, llegit, hem llegit i hem vist que en aquesta ocasió no hi és. No sé si ens podria dir per quins motius no, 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 no es fa aquest any aquest tradicional sopar. Moltes gràcies, senyor Dàniga. Sí, gràcies, alcaldessa. Bé, vostè sap que el Gremi és una entitat privada i sempre que ens han proposat fer coses com a Ajuntament en diverses associacions hi col·laborem i en guany, doncs, ells, doncs, ja sigui doncs, pel canvi de Junta o per altres qüestions, van creure convenient presentar un altre tipus de projecte que crec que el presentaran al juny, d'acord a les reunions que estic fent amb ells, i aleshores que un projecte similar però que, que no, no té res a veure amb el, amb el sopar medieval. I aleshores doncs, ells van creure convenient que si els hauríem de recolzar amb alguna cosa doncs que fos en aquest nou projecte que ens presentaran el, el juny de, de l'any que ve. Moltes gràcies. Moltes gràcies, gràcies a tots i que tingueu bones festes.